de Cagarneres de la Peva Coronota, avui vinguem a sopar al bar Ricardo, que està en València, en el carrer Doctor Zamenhof, i està molt proper a lo que és de Neufel. Este bar és la tercera generació que ho porta, se va fundar l'any 1947 i s'especialitza sobretot en marisc. Pues mireu, per a maridar el sopar hem demanat un ceviche que és rosat, val? Mireu. De vista l'havem prou allà, és prou bo, i a part l'havem demanat perquè està molt bo i perquè el Corte Inglés i el Gourmet el venen. Un vi ja de categoria. Pues mireu, havem demanat les famoses braves d'ací, de Ricardo, anem a provar-les. Estan molt bons, Prova-les. Supercuixes per fora i supermeroses per dins. No n'he trobat tan bons com així. Aquestes sí m'agraden. Porten un poc d'allioli, porten el pimentó. Jo crec que de fitxer una volta que passant per oli i pimentó, no com faran perquè mireu. Sí, perquè l'oli està impregnat del pimentó, no? Sí, de pimentó, sí. Però jo crec que són les que millors he provat, Estan, buah. Jo també de les millors, Però no diré les millors, Són top, Però estan executats perfectes, A mi com m'agraden, Sí, és com m'agraden a mi, Estan molt bones. Mira, mira. Con su cara así, el panete. Paco, tío. No. Pues mireu, el segon plat que hem demanat és un esgarraet en muixama. Porta un poc de yema de ou, unes olives negres, pimentó, el va hecho anglès, que anem a provar-lo, a veure com està. Nos han tret pa, el pa que nos han tret, mireu-lo. Parece un pa de oli, La muixama, muixama. La muixama està... Me encanta la muixama, Està molt bo, qualitat de producte, per favor. Està feta, això es toca sola, De millores que hem provat, Així n'hi ha molt de producte, Les coses consiguen, Això és qualité, És un plat que l'heu de demanar també si veniu. Però ara t'ho acabem de demanar molt bo, Ja s'ha mirat el que ha durat. I l'oliet i tot, olivo i tot, Jo t'he dit que dels millors que hem provat, O el millor, no sé què dir-te. En el test que porten, este plat encasten tuixets. Pa flipar, L'allioli molt bo, L'únic pego que li puc donar és que no pique. Portar-hi un poc de picant seria ja... Ho fan per la gent també, crec jo. Havem demanat gamba roja a l'ajillo, mireu com és. Cremi, és que bullix, Mireu. Que me cago el caldo, per favor. Anem a provar-ho. No me jodas, tío. No lo escuchas. Escucharme. Yo con todo el respeto. Mare de Déu. Collons. Parlant mal. Mare, com està, per favor. Mare meva, va provar-me. Ai, a mi el cap no m'agrada, anem a sucar, això és... Mare de Déu. I m'han 5, Mireu, este pa és diferent. Este ja no és d'oli, mireu. Este és un pa ja d'hogaza bo, Mireu. Està fet en piso, en forno, Pruébalo este cariño, que este pa és diferent, I pica, pica un poquet, Però està... Mare de Déu, com està. Buenísimo, cariño. Están espectaculares, Están que te mueres. Eso es comenzar con un puesto de vermús y tot això, però poquet a poquet. És la tercera generació, És un plat que val 25 euros, deman 5, però clar, no, és gamba roja. La gamba roja val diner. Espectacular, Us havem demanat peixe fregit. Palaya, pescadilla, salmonet i boquet. Uno para cada uno, anem a provar-los, va? Anem a provar-los. Està superfresc, Dos xens d'oli. Uau, Xens. que bo. Que ben fregit està, Nota el sabor, està superfresc. Com està. Me encanta la palaya. Me la bien demanat en la vida, Ni sabia ni lo que De era. ma mare me'l compra. Però com està, per favor. Que això és per vindre a demanar peix sols, Peix i marisc. I la cartera ben plena i mirar sin mirar més ningú. El antepenúltim plat, millor dit, raons. Peixos xicotets del Mediterrani, molta presència a Menorca i a Mallorca. I diu que el cos és molt finet i brillant.
i viuen enterrats en l'arena i se pesca sobretot en agost i novembre. És de carn molt molla, suau i delicat, considerat un dels més sabrosos del mar Balear. I molt melós. Uf, té raó, molt melós, és molt delicat el sabor, molt suau. I això solen n'hi ha en temporada, perquè ho sapíeu, Te dic, dels peixos més delicats que he provat jo, Super gelatinós. Sí, molt bo, molt bo. Però és una delicates de peix, Ja us dic una cosa, dels postres millors que havien vingut, Però en provo diferència, El tercer rausell, no sé què agarrar, L'últim plat que hem demanat és un atún roig, salvatge, ojo, salvatge. Porta unes creietes ahí, tirabeque, i això no sé què serà, tomata o què serà això. Que se deshace en la boca, està super melosillo. Pues atún bo. El sabor, se nota el sabor, El sabor que té és molt intens, La creieta molt ben feta, Mireu que al mig no està fet del tot, però en veritat està jugós, està super jugós, està boníssim, Així val la pena vindre. Jo no sé si serà un 10, però si no és un 10, poc li falta, Tot el que hem provat, excel·lent. Tot. És que ara dius que no que t'ha agradat, és el millor. I el peixet fregit també estava molt bo, Jo te dic que... Bueno, i l'esgarraec, de locos. Pues hem demanat un crema de cada un i una torrija que porta un xelà de llet merenga, mireu. Que bona pinta la torrija. Té molt bona pinta, I pareix tot casolà. Cremaet, mireu com és el cremaet. Val? I anem a provar el cremaet, a veure com està. En este cremaet no se diferencia tal o de la... Sí, lo que és el ron i això, no se ¿verdad? nota. Sí, no se nota. Això està? Hòstia, que torrija més diferent a totes les que han provat. Pues està molt bo, el cremaet. La torrija pareix bona, de qualitat. Com està? Hòstia. El cruixent del sucre, no? I l'encara més sac. Calentet i tot que està, sí. La torrija m'encanta. Jo crec que és una de les millors que ha provat, Molt bona, No és econòmic, vindre així, no és que jo tot, però val la pena, Pues si això estava bo, això no lo famos d'ell, lo famos del tatín. Pues demana-lo, va. Sí? I el provem, va. Trau el tatín també, que anem a provar-lo, va. ¿Qué? El tatín, dice. Si això està bo i no era lo més bo, Está bo, está bo. Mare meva, com està la torrija? ateme que és de brioche, que és de brioche o de pa. ¿El que? ¿La tatín? Sí, no, De brioche, pero no es un brioche normal. ja, ve com era brioche, que te dic jo, pa. És un brioche, no? Molt untat en llet, Sí. i després agarreu un soplet de cremareu el sucre perquè se carameliza o no. Sí, el tenim 24 hores en llet, 24 en llet, mare de Déu. en canela, llima i taronja. Uau. I després la fregim i després le fiquem sucre. I ho caramelitzeu en un soplet. Està espectacular, Moltes gràcies. Està molt bo, La de tatín, Esa es la que te fama así. la que té fama, sí. Anem a provar-la. La poma la van caramelitzar un poquet a poquet i si vull així el tatín. Bo. Hola. No se nota ni la poma, i un sabor a poma, però increïble. I molt de sabor, jo crec que gastaran la verda, la poma verda. Jo no hem provat per ell com estes, que un producte 10, Al horno, capa por capa. Pues mireu el compte. Les braves a 50, l'esgarraego a 50, el pescadell fregit 12 euros, el gambes al ajillo 24,50, els raons 7 euros en 58, l'atún 31 en 12. I lo caputxat. És el que més ha pujat, Tots si de pa 5 euros, molt bé de preu. Molt bé el pa. I el pa artesà, casolà, bo. Sí. La torrija 190 que estava, Uau, la torrija. la tarta de tatín 50, de locos també, carajillos a 2,80 cada un. Ui, molt bé de preu. Està molt bé de preu. La xupito casella s'ha convitat, la botella de vi 21,90, un preu raonable. Sí, I una copeta final a la meva dona se demana de Llubecan, reserva 4,90. molt bé. Total 104,95. Ara és el més bonic de tot. Què dir el que més m'ha agradat? I jo estic com Montse, jo no sé què dir-te que és millor. Claro. Sincerament, el millor diners gastats, Jo si no li fico un 10, un 9,5. Però com a producte és un 10, Però sin dubte, sin dubte. Sí. Pues res, això ha sigut el compte i no oblidis subscriure-vos al canal i donar-li like. Adeu.